Barcelona per a mi és una ciutat molt important perquè vaig començar la meva vida professional aquí. Vaig estudiar abans a la UABUA, el màster de traducció i interpretació, i com m'agradava molt, vaig decidir fer d'intèrpret i traductora. Barcelona està plena de la diversitat cultural. Es pot trobar la gent de tots de diferents països, diferents botigues amb productes de tot arreu. Llavors també pots sentir tot tipus d'idiomes. Això és molt interessant i bueno, que Barcelona és oberta. I el que em sorprèn més és que hi ha més arquitectures de Gaudí que pensava. I això m'agrada moltíssim, perquè les obres de Gaudí aporten més naturalesa, més cultura, arquitectura, més idees a les ciutats i també més diners. Barcelona és poètica.